és dilluns, comencem la tertúlia de savis, com sempre, en col·laboració amb el Casal Municipal de la Gent Gran. Ens acompanya, ja els coneixeu, però jo per si de cas, per si hi ha algun despistat o despistada, us els presento. Ells i elles són l'Hortènsia Minyana. Bon dia, Hortènsia. Molt bon dia. La Carme Saez, bon dia, Carme. Hola, bon dia. I el Pasqual Padilla. Bon dia, Pasqual. Hola, molt bon dia. Mireu com estic jo, eh? Sí, això sí, sí. No et marxa, eh? No marxa, no marxa. I això que vas molt abrigada. I amb la festa de tardor, doncs, encara pitjor. Com ha anat, com ha anat? A veure. Estupendament bé, molt bé, molt bé, molt, sí? Molt maco. A veure, Carme, tu què has fet durant la festa? Pues mira, jo... Que es pugui explicar. Sí, no, quan es pot explicar, ja m'ho parlo per mi. Home, si no ho sabríeu tot igual que jo, no pot ser. No, pues hem anat seguint tot el que hem anat fent. El que ens han fallat han sigut les sardanes, per això, eh? Van fallar... Diu que les faran no sé, un altre dia. Sí, no sé què va passar, sí. Va haver-hi com un malentès, bueno, en fi. Malentès. Però bé, he anat a dinar, he anat a sortir, hem anat a la fira a mirar el que feien de l'Ajuntament, que està molt maco. Ahir vam anar a l'amalgama musical, que va ser molt maco tot. Digues que vas presentar tu, sí, també. No dic res, però va estar molt bé, la sí. Gent, sí, molt bé. Va ser maco tot. Molt d'ambient i molta joventut, eh? Sí? Però m'he quedat parada, de veritat, eh? Bastoners, 100. Els altres, 50. Els castellers, també, moltes colles de jovent, que això és maco perquè això és vida. Clar, i a més vol dir que es manté la tradició. Clar, això és vida, que es van mantenint i van d'això. Bé, m'ha agradat molt tot el que he pogut anar a veure jo. I ahir que vam presentar... Jo, que ja quan hi ha l'Hortènsia, van fer l'amalgama, també va sortir molt maca i molt bé. Ja està. Jo ja hi he acabat. Molt bé. Hortènsia, com ha anat? Pues molt bé, també. Molt bé. Hem fet moltíssimes coses. El que passa és que no pots anar tot. Home, clar. Perquè com que hi ha que coincideixen, i els ballets van ser molt macos també, però jo no els vaig veure perquè vaig anar a l'amalgama. I com que també m'agradava, doncs ja m'hi vaig quedar allà i bueno, però diu que van estar molt macos també. Home, ja m'ho penso. I tot, però... han fet moltes coses i moltes, i el que deies tu, Carme, molt de jovent. Molt de jovent, molt de jovent. Molt de jovent, eh? I això vol dir vida, pues, vol dir que la festa va. Sí. A la plaça de la vila, a totes hores, estava plena. Sí. I molt, els diables, els tot, la garsa, oi, mare de Déu. I la gent disfruta bueno, i saps el que he vist, que també és interessant, que parelles joves, amb un o dos crios, i els hi fan viure. Entens? Perquè les coses se les han d'ensenyar de petit. Les coses les comences a estimar de petit. Yeah. I llavors, pues, allà, i mira la garça, ai, mira això, anem allà, i vida, no allò quatre vells avorrits, no. Vida. No. D'avorrits, encara que som grans, no estem avorrits, eh? No, ella no fa referència a nosaltres. Vale. A la tarda ens ho vam passar molt bé, oi? Tant. I era el casal de la gent gran, eh? Sí. A veure, Pasqual, el teu torn. Quasi ho han dit totes elles, però... Oh, mira, noi! Però no. No, home, cadascú des de la seva experiència. No, pues com elles, ha sigut una festa molt, molt maca. Sí. Tant pels més petits, com els mitjans, com tot. Vull dir que a tot arreu hi havia actes per tothom. I molt bé, eh? Llavors el correfoc, l'encès del campanar va ser formidable. Cada any ho és, però aquest any... Perfecte, molt maco, molt maco, molta gent, perquè ja pensava que hi havia tanta gent allà, dic, passarà alguna desgràcia, però bueno, no va passar res. Estava tot molt coordinat. Sí, bueno, coordinat, però estaven com lates d'anxoves, eh? Mai com aquest any. Sí, perquè... Però bueno, va anar bé, suposo que no... El carrer de les Pulmonies era un bon d'allò de gent, eh? Llavors... Quin és el carrer de les Pulmonies? Aquí, aquest, d'aquí... El pont de Sant Pere, i tot això de la plaça de la Vila. Bueno, aquí Sant Feliu sempre ha sigut el carrer de les Pulmonies. Que vosaltres ja heu parlat, ara deixeu-me parlar a mi, per favor. Sou tres contra mi, però bueno, deixeu la meva experiència. Perdona, Pasqual, és que només vull saber per què li diuen el carrer de les Pulmonies. Però ja ho has d'explicar, perquè era un carreró
que l'aire passa molt per allà. Sí. I agafa la pulmonia. Diu, la pulmonia és per això. Però volguem dir que feia fred. Podria ser el carrer dels refredats, també, no? Però li van dir el carrer dels pulmonies. No, no, és que agafaves una pulmonia. Però potser anys enrere i ben... Molt bé, molt bé, ja està. Tanquem el parèntesi. Vale, doncs, com que dèiem, que molt bé per tot el jovent, canalla i gent gran, també, ja està. Llavors la Carme s'ha deixat una cosa, que també va cantar en el cor parroquial. De la catedral, també va cantar. Vam estrenar uniformes nous, carpetes noves, passant darrere i molt bé. Tot plegat, tot molt bé, ja està. Molt bé, ahir del musical, doncs molt bé, també. Ja vam fer el reportatge la setmana passada, però bueno, jo no sí que m'ho pensava, però tants mesos d'ensatxos, en plena calor i tot, i la gent es pensava que no sortiria bé. No, són una gent molt formidables i ho van fer-ho bé, i va anar bé. Fantàstic. Ja està. Molt bé. I escolteu, com és que aquest any hi ha hagut tanta gent? Jo no m'ho explico. No sé, perquè n'hi havien de tot arreu, eh? Potser hem vingut, no sé, d'aquests barris del Mas Llull, sí. O... És que no ho sé. No. Potser era de fora, potser molta gent de fora. És que el del Mas Llull també són de Sant Feliu, sí, esclar, bueno, potser vull sí que baixen més. Són barris que baixen, però l'any passat també hi eren i no han baixat. Bueno, potser han sigut gent de fora. És que no gent de fora m'ha vingut molta. N'ha vingut de Sant Joan, n'ha vingut de Cornellà, n'ha vingut de Sant Boi. Home, jo no sé. Jo de Sant Boi sé que n'ha vingut molta gent. Jo veia gent, però... Jo, molta gent. Cert que de Sant Boi ens van felicitar, perquè van dir xapó a les festes de Sant Feliu. En canvi, hi ha un grup de personatges d'aquí a Sant Feliu que és tot el contrari, que Sant Feliu no hi ha la fèria, que no s'ha fet coses, que aquí, que allà, que el jovent no sap on anar. S'han fet coses. Déu meu, el jovent, però si es poden apuntar en el que vulguin, en les colles, que està ple. Vull dir que hi ha gent que no ho troben bé encara. Això sempre passa. Això passa. Bueno, però nosaltres ho parlem i, en canvi, hi ha un altre, ja ho sabeu, per les xarxes, el que estan dient. Vull dir que no ho entenc. Que Sant Feliu cada vegada és pitjor, i no és veritat, vull dir que aquí estan conservant les festes tradicionals. Vam passar la de Sant Llorenç, que era la festa major, que almenys la gent que s'enteri que la festa major és el 10 d'agost, i que aquesta no és festa major, és festa de tardor, que encara diuen festa major de la tardor, no, són festes de tardor. Sí. I això és el que hem d'anar inculcant a la gent. Molt bé. Parla gaire, però no. Molt bé, molt bé. Per tant, valoració molt positiva, d'aquesta tarda. Sí, sí, sí. Ens quedem amb això. Un 10 o un 11? Sí, sí. Si pot ser. Un 10 a tota l'organització. I em va agradar molt això que us he dit, veure a la plaça de la Vila, i justament ahir, que entraven els gegants i tot, la quantitat de joves de 40, 30 i pico d'anys, amb els crios allà, fent-los participar. Amb el mocador, tots. Ara ve això, tots... Clar, això s'ha de fer des de petitet, fer-ho viure, has de fer viure les persones, i molt maco, ho vaig disfrutar-ho. Feia goig veure tants mocadors vermells, molt maco. Home, és un tret distintiu, no?, de la festa. Sí, no, i a més portant samarretes blanques, que encara ressalta més, vull dir que molt bé. Una mica Sant Fermines, eh? Ah, això mateix, no? Sí, un palet. És diferent, aquí no hi ha banyes. Jo estic molt content. Cada casa es coneix lo seu, eh? Bueno, jo dic banyes de toros. A mi això no em va. Però em refereixo que el mocador fa molt. Si hi haguessin banyes, avui Hortènsia, tu... Jo em banyo de tot. Te'n vestiríem, però... No, sí, però com que vermella. Però com que no n'hi ha... Aquí, afortunadament, no hi ha toros. Molt bé, doncs, escolteu, deixem a banda aquesta festa tardor, que s'ha gaudit, i s'ha gaudit plenament. I anem a per una altra qüestió. Estimar, cuidar, recordar. Aquest és el lema que han escollit a la Biblioteca Montserrat Roig per dedicar... doncs tot aquest mes un seguit d'activitats per sensibilitzar sobre la salut mental. No sé si n'esteu al cas. Sí, vull llegir-ho. És una iniciativa que el que com a objectiu bàsicament això, sensibilitzar i difondre les malalties mentals. El Dia Mundial de la Salut Mental va ser el passat dia 10 d'octubre, però aquest any la biblioteca ha dissenyat un cicle de... centrat en l'Alzheimer i altres demències, que n'hi ha de molts tipus, no? I han fet, doncs, estan fent, de fet, tot un seguit d'activitats durant el mes d'octubre, un taller de musicoteràpia
sessions formatives per persones cuidadores, xerrades sobre els aspectes legals que afecten els malalts i les seves famílies, han presentat una guia de recursos, vull dir que hi ha moltes coses. La projecció de la pel·lícula El Padre al Cine Baix. El tema de la salut mental, com a persones grans, vosaltres cuideu de la vostra salut mental? Home. Ho dic perquè moltes vegades quan parlem de la gent gran diem que ha de ser gent gran activa, no? I que ha de mantenir-se en forma dintre de les seves possibilitats, s'ha de moure, no? Però de vegades descuidem el tema de la salut mental. Home, a veure, què s'ha de fer? Jo llegeixo, m'agrada comunicar-me amb la gent, que ja no et quedes retinguda a casa sola, que això em sembla que és el pitjor que pots fer, quedar-te allà a casa sense parlar amb ningú. Tinc amigues, viatjo, jo em sembla que el cap el faig funcionar, no sé, em sembla que sí. I participes a moltes activitats, no? Sembla que sí. Ja, començant per la ràdio. Claro. Sí, sí. I llavors fas uns com ells també, tots tres que estem aquí, tenem un segle de gent coneguda, que vas i... Perquè de vegades ha vingut la meva neboda i ens reunem pel carrer. Carme, adéu, adéu. Adéu, adéu, adéu. I em diu, tieta, si et coneix tothom. Sí. Ja dic, com és que com que fem coses, doncs pues clar, vas coneixent un ventall de gent. Sí. Llavors, jo si surto sola de casa meva a la tarda, que les meves amigues, no, moltes no volen sortir, que els agrada a tothom, doncs jo no em trobo mai sola, jo surto sola, vaig a pasturar, que dic, vaig a pasturar un rato. Llavors pasturo i vaig, jo què sé, veig a la... amb ella, allà amb unes amigues. Jo m'hi acosto. Allà que va. Jo m'hi acosto. I tant. Hola, si veig que depèn. Que puc seure? Oh, sí, clar, clar. Pues ja he fet un rotllo, ja no vaig a pasturar tota sola. Sí, sí. Allà parlem, o sigui, me comunico amb les persones. Jo em sembla que hem de fer així, perquè si vas a caminar sempre sol, sempre sol, sempre sol, sempre sol, com una miqueta avorridet, també. Sí, eh? Sí. Jo crec amb la paraula. Per tant, una manera de cuidar la salut mental, comunicar-se, no? Sí. Tenir relació amb altres persones. Jo crec amb això, eh? Jo no m'avorreixo mai. No, jo tampoc, perquè... Mai. Hortensia, a veure, tu com cuides de la teva salut mental? Jo com la cuido, doncs pues mira, el dic una cosa. Quan estic a casa, que la casa no em cau a sobre mai, si caigués, no m'agafaria, pues, llavors, si estic una estona i tot això, faig molt encreuats i coses d'aquestes per recordar, o sigui, per anar, sí, a vegades no en surt. Per exercitar la memòria. Sí, i després vaig a memòria també. Sí, jo també. Això també va molt bé, perquè donen exercicis, això és el casal. Sí. I d'allò, i va bé, vull dir que el donen deures també per fer, i tu t'has d'escalfar el cap allà. Sí, va molt bé, jo ho recomano. Fantàstic. Sí. Pasqual, tu com cuides la teva salut mental? Jo faig moltes coses i de memòria, doncs, perfecte. El que faig també, doncs, és que llegeixo molt també. A més, estic provant de fer un llibre, vull dir que estic a l'ordinador, estic escrivint moltes memòries de Sant Feliu i, bueno, jo miro de la memòria que vagi funcionant. Tinc un munt de coses que molta gent diu, escolta, no, t'has de treure coses, però no puc, perquè vull dir que totes vaig sortint endavant, vull dir que no... No dic, és que no puc, m'heu d'ajudar, no. De totes vaig sortint i mira, així anem. Molt bé. Al vostre entorn teniu persones de més o menys la vostra edat amb problemes de salut mental? Sí. Sí? I com ho viuen a la seva edat? Molt malament. Es tanquen molt amb ells mateixos. Sí. Em tanquen molt, tancats, molt, molt retinguts. Destrossen la família. Sí, sí. I llavors, saps què passa? Que són persones molt negatives, són tòxiques. Sí. Perquè tu vas una tarda amb aquella persona i surts amb la moral a la sola de la sabata i t'has d'això. Són persones... És llestimós, però jo en coneixo concretament
una persona, i el seu mateix psiquiatre em va dir, aléjese d'ella. No sé per què, sí que ho sé, però ara no puc dir-ho per l'altre. No. És igual. Igual. Però t'absorbeixen. No sé què tenen, no sé què tenen, que et van absorbint. Que, sí, te fan sentir com malament. No. I llavors, ja dic, la vaig acompanyar i em va dir, aléjese d'ella. Sí. Malauradament és així. Pasqual, no sé si tens tu al teu voltant persones de la teva, més o menys, de la teva edat, amb aquesta situació. Perquè, clar, hi ha casos i casos, no? Però quan parlem de persones grans i de vegades parlem de la soledat de les persones, sí, no? Ara, per exemple, sabeu, ahir va morir Mayra Gómez-Quem, explicaven, no?, que va tenir una caiguda a casa. Va estar 15 hores, oi? Va estar moltíssimes hores fins que doncs, algú la va trobar a faltar i va comunicar-se amb ella, i quan va veure que no es podia comunicar, doncs van avisar els serveis sanitaris. Però, clar, els temes de la salut mental, quan es viuen en soledat, com en el cas de moltes persones grans... És que no es pot viure en soledat. Han de tenir algú. Perquè ara tu imagina't que, el primer, el foc. Poden calar foc amb un bloc de pisos. Perquè aquestes persones no saben el que es fan. En la persona que parlava, la Carme, jo també la coneixo. I també em vaig haver d'apartar una mica, perquè sorties tòxica, que diu ella. I encara em va enredar una vegada. Encara em va enredar... I ho vaig passar molt malament, vull dir, i hi ha moltes persones així. Però a més és que hi ha persones que tenen aquesta malaltia de l'Alzheimer i, bueno, de moment vas a veure-les i s'alegren, encara que no sàpiguen qui és, que al cap de l'estona, sí, però al cap de 2 minuts no se'n recorden. Sí, quan tenen aquells moments, no?, de lucidesa. Sí, però quan tenen aquests moments, s'agraeix, o sigui, els sents... El sents útil d'haver estat allà a aquest moment, perquè almenys, encara que als 2 minuts ja no sabem, però bueno, aquella estoneta, i si es parles d'abans... Sí, se'n recorden que bé. S'ha de parlar, jo tinc un cosí, que s'ha de parlar molt d'abans, i escolta, ho explica, però... Xapó, Ara, no li preguntes que has dinat perquè no se'n recorda. Però... Això és una cosa que a mi particularment me fa por. Sí. És una de les malalties que em fan por. Pues jo tinc un cosí així... Això fa por. Perquè, per exemple, tu mateixa, quan comencen, ells no se'n donen compte. Jo tinc avisada les meves amistats. Si veieu que pipirrejo, aviseu els de casa meva, Perquè no, tu no te'n dones compte del que diuen o com estan. És que el fumut és això, Perquè jo m'he donat compte que passen, fan... I es queden... I tenen una mirada estranya. No et miren. Miren com més enllà, no sé. Una mirada perduda, Una cosa... Ho veus, que allò no funciona. Està bé? No funciona, allò no funciona. No. Sí, això fa... Això... Mira, és una malaltia que em fa por, aquesta. Les altres pensen... Bueno, tu ves fent com fas ara. Ah, sí, clar. Tantes coses al cap que tenim... No pensem-hi gaire. No... Les coses venen soles, no? No cal esperar-les ni cridar-les. I cap malaltia és bona, però sí que hi ha algunes que, com deia la Carme, no, són especialment cruels, no? Sí. Una malaltia que et fa esborrar les teves memòries, no? És que, saps què passa? Que aquestes persones no pateixen. Vull dir, si dones menjar, mengen. No? D'allò, doncs, vull dir que no pateixen, ai, que si ha vengut el meu fill, ai, que si... Ha... No. Vull dir que... No viuen. I fan anys, Són com un vegetal, sí, ja. Sí, i fan anys. Pen, no? Pobrets. Sí. Això fa... Malauradament. Doncs, això, recordar que la Biblioteca Montserrat Roig, durant tot aquest mes d'octubre, està fent aquestes activitats de sensibilització per la salut mental i val la pena passar-s'hi. Hortènsia Miñana, Carme Sáez i Pasqual Padilla, moltíssimes gràcies.
com sempre. A vosaltres. Que vagi molt bé. Fins a la propera. Ens veiem d'aquí 15 dies. Molt bé. Adéu. Adéu, adéu. Vinga, bon dia.